Benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Morabanc Andorra, Joan Penyarroia. Comencem, Joan, sisplau, per una valoració del partit. Hola, bona nit. Un partit en el que no estem bé i que no ens permet acabar amb les sensacions que volíem fer aquí al poliesportiu. Veníem parlant de que teníem que sortir amb l'atenció adequada, amb l'energia adequada i una mica sense voler aquesta energia i aquesta tensió l'hem anat perdent aquestes dues setmanes i d'aquí el nostre partit. Jo crec que és un partit en el que els nostres percentatges són molt baixos, les nostres defenses en algun moment són més dèbils del normal i el rival fa un partit seriós, fa un partit en el qual ells tenen molt treballades les seves situacions defensives amb molts de canvi i nosaltres aquesta falta de tensió que hem perdut en aquestes dues últimes setmanes ho notem amb els nostres percentatges de llançament, que segurament són els pitjors dels dos últims mesos. Aleshores, em sap greu no acomiadar-se de la temporada aquí al poliesportiu de la millor manera, però encoratjar la gent a que marxi amb bones sensacions i que l'any que ve hi haurà més. Preguntes? Això que deies tu, que una llàstima, perquè avui potser s'ha quedat molt clar tot el que ha aconseguit aquest equip a nivell social i llàstima no haver pogut tornar a una victòria, no? Avui era una festa, però la part més important de la festa tenia que ser el partit, com sempre, que nosaltres féssim un bon partit i no ha estat així. No hem tingut un bon dia, no hem trobat arguments per contrarrestar Obradoiro i tampoc hem tingut l'encert en el moment que havíem reaccionat i fins i tot que ens fiquem a 3 punts també tenim un moment que em sembla que fèiem 2 o 3 boles sota l'aro, fèiem un triple sols. Em sap greu perquè avui era un dia de gaudir davant de la nostra gent, de gaudir plegats i no els hem acompanyat ni amb un bon partit ni amb una victòria. De seguida que ha acabat el partit, tu has marxat cap al vestidor, no t'has volgut quedar, no sé si perquè estaves emprenyat per la derrota, no sé, per què has marxat així tan ràpid? És el que fas normalment, però avui l'últim partit... Em sembla que és el dia que he trigat més a marxar, però he marxat ràpid, em sembla que és el dia que he trigat més a marxar, sempre marxo. Els protagonistes són altres i jo sempre marxo. No hi ha... Vamos... T'ha fet mal la derrota? Està clar que m'ha fet mal però no per la derrota, sinó perquè no he tingut la capacitat de mantenir tensionats i mantenir el nivell de joc que veníem mostrant l'equip en els últims mesos. I em sap greu que avui no hem aconseguit això. I això em sap greu perquè jo volia marxar amb una altra sensació, però no ha pogut ser així. De tota manera, el públic avui ha estat, com sempre, de Déu, de xapó, fins i tot quan anava perdent i al final s'ha estat a punt d'aconseguir fins i tot la remuntada, això, de Déu. Ha estat molt bé. Avui el públic ha estat molt millor que no pas a l'equip. El públic tenia ganes de gaudir, tenia ganes de disfrutar, ho ha fet, jo crec que ho ha fet. L'equip al final jo crec que ha tret casta i li ha faltat una miqueta per ficar-se a partit i això ha sigut gràcies en part a que el públic no s'ha deixat anar com poder sí que hem fet nosaltres una miqueta. El públic ens ha donat aquesta opció d'entrar a partit i després ens ha faltat aquesta mica d'encert. No sé quina importància li dones a aquests 2 partits que queden de cara a l'any que ve, de cara a confeccionar un equip i si tens alguna cosa que retreure als teus jugadors en el partit d'avui o no és el cas? Es queda un partit al camp del Barça i no tinc res a retreure als jugadors. Els jugadors són els que han fet aquests 2 últims mesos, que era molt difícil de fer, de la situació que veníem,
els que han començat la temporada i els que han aconseguit pues, que aquí són els grans protagonistes de que aquí al poliesportiu pues, aquí l'ambient que hi ha, amb la qual són els màxims protagonistes i els màxims responsables de que la gent s'hagi enganxat al bàsquet, de que la gent tingui ganes de bàsquet, i per tindre avui una mala nit no els hi tinc que retreure per res. Sí, estem? Una última. Els jugadors al final han fet la sorpresa final, estan acomiadant a l'afició. No creus que Peñarroya havia d'estar allí? Hòstia, Ganito, avui estàs a tope amb mi, Jo he trobat a faltar que l'entrenador també estigués allà. No, sí, m'està molt bé, però és que no he actuat diferent a com ho he fet en els 5 anys que porto aquí, amb la qual que si a mi em diuen que tinc que anar a casa per casa, jo vaig casa per casa. O sigui, avui t'has fixat molt en mi, menys mal que m'he pentinat bé. No estava previst així, estava previst amb els jugadors, simplement. Però si preguntes això... La culpa és del Gavi. Tota la culpa meva, assumeixo la responsabilitat. Alguna pregunta més? Hem de fer una en castellà, sisplau, una valoració del partit, Joan. Bueno, un partido en el que no mostramos nuestro nivel de juego de las últimas semanas, también por mérito del rival, de Obradoiro, que juega un partido serio, que ellos tienen una defensa muy estructurada, con muchos cambios defensivos, y ahí todo y que lo habíamos hablado, nos paramos y nos falta esa energía y esa tensión que seguramente hemos perdido después de conseguir matemáticamente la salvación. Ahí nos hemos destensionado un poquito, y de ahí pues nuestro partido a nivel de porcentajes, que son muy bajos, seguramente son los más bajos en los últimos 3 meses. Felicitar a Obradoiro y felicitar a nuestro público por cómo se ha comportado con el equipo, y nosotros pues bueno, lamentamos hoy no haber podido ofrecer un buen partido y una victoria a nuestra gente. Molt bé, merci.